jocs no només inventé jo, jo no sóc un crac d'això, són jocs, ho han dit abans, universals i demés, que s'adaptem, i que molts dels jocs, quan m'han format a mi en els cursos que m'han donat i demés, jo es modifique o els mateixos jocs es fem en classe, val? És a dir, que això, que no penseu que, ostres, este que guai, que faci uns jocs superxulos. Val, molt bé, anem a fracassar ara, pues ha dit al principi que avui fracassaríem, vale? Pues el moment de fracassar ha arribat, per fi, vale? Així que ben contents. Molt bé, important, hem dit que no anem a pensar, vale? És a dir, jo vaig explicar una cosa, no aneu pensant, a veure, com arribi a mi vaig a fer això, vale? Molt bé. Sabeu parlar japonès, que sí? Sí. Molt bé. Una paraula en japonès, ja. Akita. Com? Akita. Molt bé. Anega. Waitou. Conoi. ¿Qué tal? Arigato. Yakito. Venta. Molt bé. ¿Se'n recordeu de la paraula, no? No. Com que no? Jo de la llengua sí. Vine, arriba el més que va ser. Vale. Anem a repetir-ho. Anem a repetir-ho. Vinga, en veu alta. Però la nostra paraula... La vostra, la vostra. Clar, la vostra. Som samurais. Samurais, vale? Anem a repetir la paraula en veu alta, no, com l'energia que l'heu dit, és perfecta, vale? Però mirant a la gent. No fa falta mirar a tots, vale? Però sí que... no sé quantos. Vale? Akito. Anya. Waitou. Toyo. Kita. Arigato. Yaki. Aita. Molt bé. Perfecte. Guai. Aita. Molt bé. Aita. Això és euskera, això és euskera. Això és euskera. Val. Molt bé. Anem a fer ara un moviment de defensa, vale? Sense paraula ara, d'acord? Podeu fer soroll, si voleu. Vale? Perdó. No passa res, si has de contestar, sí, és urgent, sí. Claro. Podemos cambiar de posición. ¿Por qué? No, no, no. No estan pensant. Jo pense que no esteu pensant, no? Vale, vinga. No, és que no se lo canviaré. Aquí tot. Molt bé. Ah, bueno, molt bé. Ah. Anem a dir-ho en la paraula, vinga, sí. Ah. Millor, ho enjuntem tot. En principi no era... No, no passa res. Ho enjuntem i ja està. Perfecte. Vale? Aquí tot. Molt bé. Acuña. Molt bé. Oyo. Molt bé. Kita. Arigato. Yakia. Aita. Molt bé. Vale. Molt bé. Anem a intentar fer-ho sense riure, vale? Això sí que ho he de tindre present, i ho sabeu també de sobre. La risa és una manera d'exterioritzar la vergonya que tenim, vale? I això ho explico sempre als alumnes, és a dir, què passa? Es riem, clar, i com els altres es riuen, no passa res, estem tots rient-se. És una manera d'exterioritzar-ho. Què passa ahí? Que hem de fer-ho serios, vale? Per a que tinga la repercussió que volem, vale? Lo que volem és, clar, lo que volem és... Això no, val? I... No puc riure, vale? A no ser que el que tinga jo, que en el teu cas sí que era... Val? És a dir, algo així era, no? En el cas d'això sí que ho faríem, però en teoria hem de ser serios, som samurais, vale? És el nostre crit de defensiu. Vale? Així que serios i en energia. I... Uah, claro, claro. En energia, vinga, ahí. Akito. Aguña. Hallo. Kita. Arigato. Ja, ja. Aïta. Molt bé. Molt bé, és perfecte. Anem a pujar-li un poc el volum, vale? Perquè està molt bé, ho heu fet ara en intenció i tal, però ara és... What's up, no? Vale, heu de fer-ho com toca, vale? Vinga. I serios, clar, i serios, i mirant a la gent, i guau. Clar, una cosa, els pallassos... Som els millors en fer les coses, som els millors. I vos passarà després. Sabes cantar òpera? Sí. Fa. Jo he cantat en tots els teatres del món. Vols que cante? Voleu que cante? És a dir, i sabeu fer-ho de cine, o sigui, superbé, millor que qualsevol des que està en escena, i millor que tot el públic. Vale? Entonces, en això igual, o sigui, sóc el millor, heu de demostrar als demés que el vostre és el millor, d'acord? La millor defensa. Endavant. Com era, Pau? Ara, el què? Col·loca't si vols ahir. Força. O no? Ah, clar, per veure-ho bé. Vine, vine, sí. Clar, perquè com has perdut... No, no. Tu tenies ja una paraula japonesa? Guancho. Ah, molt bé. I tens un moviment? No, perdó. Vale, doncs vinga. Guancho en moviment. De defensa. Va, vinga, a veure.
Molt bé, perfecte. Pues, sense riure, sèria i chillant. Estem en aquest punt ja. O sigui, que imagina't. Vale, comencem? Costa, costa. Ah, quito! Pujeu el volum, molt bé. Molt bé, està perfecte. Amunyo! Molt bé, ah, és aixina. Ai, jo! Quasi, quasi arribes. Oh, quito! Molt bé. Arigato! Gyakia! Aita! Guancha! Molt bé, que guai. Bueno, això és el previ pel joc, eh? Encara no hem començat el joc. Estupendo. Molt bé, tots, eh? Molt bé, molt bé. Val, som samurais, val? N'hi ha una espasa, així, samurai, molt llarg, val? Molt llarga, i heu d'evitar que vos mate l'espasa, vale? N'hi ha tres moviments. Així, per a que no vos decapiten, hem de catxar-se, vale? Per baix, per a que no vos tallen els peus, saltareu, vale? I així, vale? Que el que farem és uep, fer que no mos pegui. Queda clar, no? Sí? Problema, comencem molt lent, vale? I tots podeu fer-ho perfectament, però cada vegada va més ràpid, hi ha enganyos i demés. Vale? Què passa quan m'enganye? Fuà! Vale? Problema, jo no m'he enganyat. Jo m'he encatxat, no? És el primer que fa la gent, no? O el que fem la gent. Així no, anem a enganyar-se, no aposta, vale? Però el joc fa que s'enganyem perquè va ràpid i probablement m'enganye i vaig a disfrutar de que m'ha enganyat, vale? No s'ha enganyat ningú de vosaltres, m'ha enganyat jo, que guai, i vaig a disfrutar aquest moment, que és una puta, no? Perquè, clar, ostres, no volem... Quin és el fet de disfrutar? Que en teoria no és disfrutar, vale? Si peguem la volta és, ostres, que merda, no? Perquè tinc que eixir així al mig, que m'estan mirant tots, clar. Normalment és aixina, no? Així no, així és un privilegi eixir així al mig, vale? M'han matat! I el que vaig a fer és, de manera dramàtica i mirant a tot el món del cercle, val? Com a que m'han matat i a poc, val? Caic a terra, fins que al final moric, val? Una vegada morim en terra, tot el món aplaudís. A persona, aplaudiu, aplaudiu, ho va fer bé, no? Molt bé. Per què? Perquè estem, no estem aplaudint el millor o pitjor que ho haig de fer de la persona, sinó que estem aplaudint-li el fet d'haver reconegut que ha fracassat. ¿Vale? Perquè al final cap és un fracàs, això, el fet d'enganyar-se. ¿Vale? O sigui, el fet d'haver-se enganyat i acceptar-ho. ¿Vale? Què és el que fa el pallasso? Accepta que s'ha enganyat i disfruta d'això. ¿Vale? Saps cantar òpera? Sí. I és una merda de cançó. ¿Vale? És fatal. D'acord? I això és el que fa risa. I disfruta, ¿vale? I està enganyant-se i l'altre diu, però què haces si estàs cantant? Ah, sí? No me passa nada. Si... Bueno, pues en Itàlia me decían que cantava muy bien. És a dir, s'ha de reconèixer, ¿vale? Voleu jugar? Va, el problema que n'hi ha, molt bé, hem aplaudit, però abans de començar el joc, ¿vale? Hem de fer la salutació tots al mateix temps. ¿Vale? Se'n recordeu de la paraula i de l'això. Per estar preparats, ¿vale? Perquè si no, no estem preparats, ahí. Preparats? Preparades? Sí? Salutació! Mira, mira la gent, mira la gent. A tots, has de mirar una mirada. Eso es, molt bé. Molt bé. Molt bé. Molt bé, Raquel. Salutació! Wazo! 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 Ro! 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 Mira, mira la gent. Eso es, disfruta. Clar, disfruta, clar, clar, disfruta. Disfruta. Vale, molt bé. Val, fijeu-se. Normalment ho fem ràpid, vale? Morim ràpid perquè així no s'acaba ja. Vale? Disfruteu-lo, val? Heu de mirar a tots i... Oh, oh, i mirem, i mirem, i mirem, vale? Això és important. Vale? Molt bé, vinga, salutació. Salutació. La!
Mira, mira la gente, a todos. Es importante mirar a todos. Vale, muy bien. Vale. Ahora hacemos una otra mesa. Ajunteu-vos un momento unos al costat de otros. Vale. Imaginemos que esteu de público, ¿vale? Muy bien. Es importante hacer partíceps a toda la gente, ¿vale? Hem de mirar a todos, ¿vale? No puc estar fent les coses i mirant soles a una part. En el sol lo mateix. Tots han de sentir-se mirats, ¿vale? Per a poder col·laborar en el fet d'acceptar-vos com a que heu fracassat i heu fet bé, ¿vale? Vinga, seguim. Salutació! Eso es. Molt bé. No pasa nada, no pasa nada, tranquila, tranquila. Claro, está disfrutando. Claro. Cuidado, los líderes. Muy bien. ¿La has visto disfrutar? Sí, sí. Y se ha engañado, has perdido. Claro. Claro. Es un privilegio el fe de engañarse, ¿vale? Fijaos que todos los jocs estem enganyant-se siempre. La dinámica de jocs es així. Pero hem d'acceptar el fe de eso. Esteu en un punt molt bo, esteu en un punt boníssim, ¿vale? Fem una més, algú més vol enganyar? Lo ideal seria que s'enganyareu tots, ¿vale? Vale, molt bé. Zoom! Ah, que estàveu ahí... Salutació! Molt bé, vale. Oh, no. Aprofita el xinyit que has pegat. Molt bé. Vale, molt bé. Has pegat un xillit ahí, ai! Vale? Això podeu aprofitar-ho, ai! Altra volta, ai, ai! Vale? Això, sempre hi ha coses que podeu aprofitar. Quan... Per què? Perquè aquest xillit ha sigut una cosa que no has pensat. Ha sigut espontània. Entonces, això espontani és el que heu d'estirar i treballar-ho en escena. Vale? Perquè és una cosa que no està bruta, que no has pensat. ¿Vale? Igual lo hace tampoco has pensado, ¿vale? Pero oye, eso es lo que yo te digo, aprofita eso, ¿vale? Es importante, la primera energía que vos dís, esa es la buena, ¿vale? Esa es la que hem de pillar, eso es muy importante. ¡Salutación! ¡Ah! ¡Za! Claro, la parábola. Fem un ejemplo, a veure. Vale, no cal chillar ahora, ¿vale? Eso es, muy bien. Está todo, y ahí todo, muy bien. Ah, eso es. Ah, muy bien. Pues ahí solo hoy, pues ahí solo hoy. Muy bien. Eso es disfrutar, es disfrutar. Muy bien. Fijaos en quina bobada. Sou capaços de disfrutar fent eso, ¿vale? Muy bien, eso de quedarse primer sense veu y después poco a poco vais sin. ¿Vale? Muy bien. Vale, falteu gent encara, ¿no? Pero... Falten dos soles. Sí, tú te has engañado también. Molt bé, venga, salutación. Molt bé. Mira todo. Cuidado, cuidado. Molt bé. Molt bé, molt bé. Vale, preparats? Sí. Mira, mira a tots, a tots. Molt bé. Molt bé. Molt bé, tot el món. Vale. Ahí está, ahí está. Molt bé. Vale, anem a canviar de dinàmica. Fijeu-se que este joc és molt bo, vale? Però això, per enganyar-se, no eliminem a ningú. Val? També, si veu que el grup té molta vergonya i demés, el que es pot fer és que isquen dos al mateix temps. Vale? S'han enganyat dos. Vale? I també és una manera pues, que de perdre poc a poc la vergonya.